Avui nosaltres estem celebrant el Dia Mundial de les Malalties Minoritàries, que se celebra cada any el dia 28, però aquest any, com ha caigut en Carnaval, l'hem volgut traspassar una setmana més tard. Tot l'equip de salut comunitària de Reus, conjuntament amb l'Ajuntament i amb les entitats, hem fet una fira d'entitats de malalties minoritàries, que en total hi ha quatre entitats que han volgut col·laborar amb la seva taula, donant divulgació i explicació de quines malalties minoritàries són. I després també, durant tota la setmana, estem fent xerrades a les escoles, els grups de 5è i 6è de diverses escoles de Reus, que són les que ens pertoquen a nosaltres com a àmbit geogràfic, i estan anant infermeries i EIRs a explicar què són les malalties minoritàries, sobretot divulgació i difusió de malalties que no sabem a vegades i no coneixem, no? Avui parlava amb una de les taules que han vingut i m'explicaven no, a mi me l'han diagnosticat amb 35 anys perquè primer li han diagnosticat a ma filla petita i al veure que ella ho tenia m'ho han fet a mi i jo també ho soc, no? Llavors, és una mica d'això, d'explicació que existeixen, que hi ha moltes malalties diferents i que també tenen que tenir la seva investigació i la seva part de recerca per conèixer-les i poder tenir tractament per ells també.